primavera vella s'atansa, ocells i flors, els uns sense cantarella i els altres ansiós olor, anuncien que ve ella per alegrar-nos a tots els cors. Així vos, que està donzella, santa arca dels sants tresors, en vostra ànima novella s'anuncia en grans claror l'hora santa dels amors. La meva ànima confiada a vos, Senyor, s'abandona. Ell, Maria, us ha triat i vol que sigueu coronada en nupcial corona. Ara, retireu-vos per orar, mentre que aquí s'acompleix el que el qui tot ho regeix li plague bé disposar. Els qui del real llinatge de David aquí us trobeu. En aquest temple entreu, que de Déu ha estat estatge. Vos ja podeu avançar. Un mot us voldria aclarir. Sou provinent d'ajudar. Soc Josep de Nazaret. Tot i ser de Sant Caiau, soc humil de professió. I no crec que pugui jo aspirar a un lloc tan alt. La revelació no ha dit que només siguin els potentats els cridats, sinó els de la sang de David. Ara, tenseu-vos i flectant-nos un adeu al seu als vostres cors i demaneu-li que us inspirin així tant. Gràcies al Senyor, vos al costat de Nazaret heu estat triat per tal persona. Vos, Josep de Nazaret, vostra virtut Déu premia. Voleu per muller a Maria? Sí, mon bon senyor, és cert. I vos, Maria, voleu a Josep per vostres flors? Sí, quan esperit un mort esclet treballador. Pels designis més alts, Déu ha volgut la vostra unió i els segles daran raó d'aquests moments solemnials.